Molt bones a tothom! En aquesta manualitat us ensenyarem a fer un joc molt divertit amb una aranya saltarina amb una castanya! Estigueu ben atents amb aquesta manualitat que serà molt i molt divertida! Necessitarem cola calenta, un tallafils, un punxó, netejapipes, uns ulls de broma, castanyes i gomes. elàstiques. Tallarem 8 trossos del netejapipes d'uns 10 centímetres aproximadament i farem uns talls així. Hem de comptar 8 trossets que seran les potes. Agafem la castanya i farem 4 foradets per banda, que seran on hi aniran els peus. Agafarem els trossets de netejapipes i els anirem insertant en els forats que hem preparat. 4 en a cada cantó. Amb l'ajuda de la mà, doblegarem les potes per la meitat perquè semblin les potes reals d'una aranya, així. Agafarem els ulls de broma i els encolarem amb la cola calenta, així. Tallem la goma elàstica a mode que ens quedi una tira ben llarga, agafem una gometa petita per ficar en el cap superior i posarem una mica de cola a la castanya, just en la part superior, així, per enganxar i perquè ens faci ja de saltarina la castanya. Mireu com salta! Ja tenim la nostra castanya aranya saltarina! Clàudia, què t'ha semblat aquesta manualitat? Bé, m'ha encantat! Molt bé! Fins a la pròxima, amics! Esperem que us hagi agradat, oi, Clàudia? Fantàstic!